Hi ha una altra intervenció per part del grup parlamentari autor per també clarificar. Ara teníem un dubte amb el tema del redactat on veien coincident el punt 2 i el punt 3, vull dir, per definir, i té la paraula en nom del grup parlamentari socialista l'il·lustre senyora Marta Moreta. Bé, només per donar, perquè que no ho hem fet bé entre tots, em sap greu, però de fet les esmenes s'han fet a última hora Junts pel Sí i per tant el redactat final no està correcte com ho tenen tots els diputats i diputades. Llavors, com hem parlat ara fa un moment, si els sembla, si poguéssim parar 2 minuts, fem el text refós una altra vegada i el tornem a donar a tothom perquè sàpiguen què estem fent. De fet, els punts que hi havia a la proposta de resolució són tots correctes, el punt 1, punt 2 i punt 3, no aquests que us hem donat ara, sinó els anteriors, i només hi ha una modificació del punt 2. Bé, gràcies. Doncs